Aquesta nit, un destacament de policia i de l'Exèrcit Nacional ha començat a fer fora per ordre judicial a 769 famílies que fa anys que vivien en aquestes terres. Fa uns mesos, en un desallotjament contigu, varen plantar blat de moro per fer biocombustible. Els deien que això seria la seva solució de futur, però ningú ha aconseguit feina a l'empresa. Les compres massives de terra per part de grans corporacions i estats han esdevingut habituals els darrers anys amb finalitats especulatives i lucratives. Les terres estan sent comprades amb crèdits del Banc Mundial per multinacionals i per alguns governs, aprofitant buits legals. Ara pretenen fer una plantació de canya de sucre per la gran demanda que hi ha d'aquest producte. L'Exèrcit els ha fet fora de les seves cases, les ha cremades i els ha destruït els seus horts i sembrats a punt de collita. Seguidament han entrat en maquinària pesada per aplanar tot el terreny. Tot i així, l'acaparament s'ha hagut d'aturar perquè una de les famílies desallotjada ha tingut un infant just després de les primeres accions del desallotjament. La notícia ha corregut com la pólvora per la comunitat i s'hi han aplegat moltes famílies del voltant. Algunes també desallotjades i altres amenaçades de ser-ho properament. Entre tots han fet front a l'exèrcit impedint que completessin el desallotjament. Els camperols no només han aturat el desallotjament amb la seva presència, sinó que també els han portat regals, menjar i cosetes pel nadó. I ja s'estan organitzant per recuperar tots junts les terres on fa segles que vivien les seves famílies. Estan decidides a lluitar, perquè han interpretat aquest naixement com una senyal de que els cal preocupar-se pel futur de la humanitat. Aquest infant els hi ha donat la mica d'empenta que els faltava per fer front a la injustícia. Fa uns mesos, els administradors de l'empresa ja els varen anunciar que els desallotjarien. Han recordat que, aquell mateix dia, algú va dir que un infant seria el que els faria reaccionar i lluitar pels seus drets. De bon matí, diverses entitats nacionals que fa temps que els donen suport han dit que portaran el cas a les Corts Internacionals. També els han visitat ONGs i moviments que, des de tot el món, pressionen el govern del país perquè no permeti més acaparaments i els torni les terres. Fruit de la campanya, el president del país els ha promès que els hi retornaran les terres. També han aconseguit que grans empreses com Coca-Cola es comprometin a no comprar sucre de terres que hagin estat arrabassades a poblacions. La família desallotjada, que va infantar-hi la nit, malgrat haver perdut la casa i tot el que tenien, es troba bé. La mare està descansant. L'infant és en una menjadora. Els animals que tenien els fan companyia mig esporuguits. Diuen que hi ha uns savis en camí perquè volen conèixer l'infant. Saben que l'actual sistema alimentari mundial està trencat i que si seguim amb el model actual, molta més gent patirà accions semblants i la majoria de la població del món acabarà patint fam. Venen a oferir a l'infant mesures i solucions per intentar capgirar el sistema de distribució de la terra i del seu ús. Des de molts racons del món on està passant això, per TV Betlem, Laia Nadal.